provat algun suplement vitamínic últimament? La veritat és que els valencians gastem molts diners en aquest tipus de productes al llarg de tot l'any i el primer que haurien de plantejar-se és si realment són necessaris. Per entendre quin és el paper de les vitamines, te planteja que penses en un misto. És necessari que ell s'encenga per a que després prenga tota la foguera. I aquest és el paper de les vitamines en el nostre cos, activar, iniciar el metabolisme. Atenció que no vull que perdes el tren de les vitamines. Per això vaig a recordar-te algunes idees bàsiques per a que queden ben enregistrades. Com a número 1, importantíssim, no són necessaris els suplements vitamínics excepte que siga el metge el que te'ls recepte. Idea número 2, una nutrició completa, variada, equilibrada, en la que no falten els productes d'origen animal ni els productes d'origen vegetal, garantirà que no tingues cap carència vitamínica. Idea número 3. Te presente una vitamina que conté l'oli d'oliva. És la vitamina E, fantàstic i també potentíssim antioxidant. Té una funció també antioxidant. Ens parlen les vitamines que venen en el grup de fruites i verdures. Concretament, ja coneixes la vitamina C que tenen els cítrics i també la vitamina A que té la carlota i tots aquelles fruites i verdures de color carabassa. És una gran amiga de la vista, però també una fantàstica amiga de la nostra pell. Per últim, vull que sàpigues que si no vols que te falte vitamina D, hauràs de prendre productes làctics. Vaig acabar en un consell de compra. Si el producte lacti és desnatat, la llet o el formatge, és interessant que et fixes si porta l'avís enriquit amb vitamines A i D. Això garantirà que aquestes vitamines no te falten. Ja ho saps, en l'abecedari de les vitamines no pot faltar cap lletra. Ajuda't!